Vilablareig celebra fins al pròxim diumenge 28 d'abril la Setmana Cultural, una setmana plena d'activitats culturals per a totes les edats i que aquest any té com a novetat la primera edició del Vilatuit. Aquest concurs pretén estimular l'ús de les xarxes socials entre els veïns i veïnes del poble i alhora fer-vos partícips de les activitats que s'hi fan. Per participar-hi només s'ha de fer una fotografia amb el mòbil i pujar-la a Twitter citant arroba vilablareig guió baix cat. El premi per la millor fotografia són 50 euros per gastar a la Bacus. Aquest any la Setmana Cultural comptarà amb el tradicional concurs de pastissos, el dimecres, les narracions de contes com la d'aquest dilluns o la del proper dijous, exposicions i la coordinadora territorial de l'Institut Català de la Dona, la Fina Sorina, oferirà la conferència el paper de les dones en el món actual. Aquesta conferència se celebrarà divendres a les 7 de la tarda a Can Gruar. Com cada any, la Setmana Cultural finalitzarà diumenge a la tarda amb la Festa de la Gent Gran al Pavelló Municipal. Podeu consultar tota l'agenda a www.vilabrareig.cat Escordem el primer botó, sí o sí? Sí, va, un, dos,